BigSafe Box Data es una empresa especializada en el mundo del almacenamiento en la nube. Ofrecemos servicios de copias de seguridad y servidores virtuales. Nos tienes aquí, cerca de casa, para darte el mejor servicio. El 25% de nuestro consumo energético proviene de fuentes 100% renovables. Trabajar con nosotros es apostar por la sostenibilidad. Nuestra proximidad, transparencia y eficiencia nos permite proteger tus datos y ofrecerte un servicio de calidad. Puedes tener la tranquilidad de que nadie más tendrá acceso a tu información. ¿Nos llamamos y empezamos con tu proyecto? Doncs bé, gràcies a BSB Data tenim avui una jornada fantàstica on en breu donarem la benvinguda a la nostra primera ponent. Aquest és un espai que es va crear per donar peu a persones i professionals que volien donar la seva primera xerrada. Aquest és l'objectiu de la sessió d'avui, així que demanaré un fort aplaudiment per la Gina Xifra, que ens parlarà sobre el secret per connectar en l'era de l'escroll infinit. Benvinguda. No és ben bé la primera, però davant d'un auditori així sí. Llavors, primer de tot volia donar les gràcies per donar-me aquesta oportunitat. Quina il·lusió i també quina impressió ser la primera de tot el congrés. I més perquè vinc amb un tema que no sé quin perfil teniu, si sou molt marqueteros purs i durs, potser no és el tema més tangible, més medible. Branded content, a qui li sona de què estic parlant? Bé, intentarem que al final d'aquests 10 minuts ho sapigueu. Context. Avui dia rebem moltíssims impactes publicitaris. Aquí teniu algunes dades que he trobat. La majoria de nosaltres passem hores i hores i hores amb el telèfon a sobre consumint contingut. Llavors, quin és el repte pels que estem a l'altra banda intentant vendre serveis, vendre productes? Doncs el repte és com de tots aquests impactes que rebem al llarg del dia ser un dels afortunats que ens recordin. I el branded content ens donarà pistes de com podem aconseguir-ho. Anem a veure. Segurament haureu sentit aquest meme o una versió similar que és digue'm que ta-ta-ta sense dir-me que ta-ta-ta. Jo, per exemple, recentment he sigut mare, llavors tinc l'algoritme ple d'aquests memes en versió maternitat, en versió lactància, en versió nadons. I bé, per fer aquesta prova he dit digue'm que et dediques al màrqueting digital sense dir-me que et dediques i li he demanat a ChatGPT que em creés una imatge a veure què sortia. Segurament no serà la imatge més divertida, més viral, però em serveix per explicar-vos què és el branded content. Perquè el branded content és un contingut enfocat a vendre sense vendre. D'acord? I qui soc jo per parlar-vos de branded content? Jo soc la Gina, soc d'aquí Girona de tota la vida i des del 2021 tinc un estudi creatiu boutique que es diu Les Gourmets, amb l'Eva, que està aquí baix, i estem especialitzades d'una banda en branding i d'altra en contingut. Llavors, branded content és la fusió perfecta i pensàvem que podíem parlar aquest tema per aquesta primera xerrada que faig avui aquí. Treballem per marques personals, negocis pimes, inclús alguna multinacional. Tots ells el que intentem que tinguin en comú és que vulguin arriscar, que vulguin tenir una imatge radicalment diferent i diferenciar-se en el seu sector. Tornem al branded content, que aquí és el que volíeu escoltar en aquests minuts que em queden. Jo, quan vaig estudiar publicitat i relacions públiques aquí a Girona, recordo, fa més anys dels que m'agradaria admetre, que la missió principal de la publicitat era definir un missatge, un spot de 20 segons, i repetir-lo en bucle. Teníem una assignatura fins i tot del que es tractava de veure quantes vegades apareixia a la tele o a la ràdio amb la finalitat que ens recordessin i així generéssim confiança. Els nostres avis, àvies, segurament quan anaven al súper i veien una marca que havien vist a la tele, hi havia més possibilitats que ens compressin. Avui això no és suficient per crear connexió. Per què? Doncs perquè tenim un avantatge, però també amb un repte. Tots tenim una eina, que són les xarxes socials, que a més és gratuïta. Llavors, tots ara mateix podem comunicar la nostra marca tantes vegades com vulguem sense cap cost. Pot haver-hi un cost de producció,
però és totalment gratuït poder fer un post. Això què passa? Doncs tots els impactes dels que us parlava al principi, doncs que tinguem tants milers d'impactes que sigui molt difícil que ens recordin. Per què? Perquè potser molts estem creant contingut, però no vol dir que tinguem una brand, que és el que necessitem per fer branded content, que és un contingut que ens ajudarà a ser memorables. Llavors, no ens serveix de res repetir 1000 vegades tinc el millor producte, tinc el millor servei, si no aconseguim crear una connexió de veritat amb l'audiència i crear una comunitat. D'acord? Quan pensàvem en exemples, si hi ha estudiants d'institut, segurament us sonarà més aquest exemple que d'altres que potser porteu o esteu treballant en actiu, però jo crec que és el cas més impactant que em ve al cap quan penso en branded content, que és Nude Project, que és una marca de roba que va començar dos joves, molt joves, fa uns anys, i es van fer famosos no per la roba en si, que sí que és xulíssima, sinó pel contingut que creaven i la comunitat que van crear al entorn d'aquest contingut. Explicaven els seus valors, el seu propòsit de vida, per què feien aquesta marca, com els hi anava. Ara, avui dia, treuen una col·lecció i és sold out immediat. I, de fet, tenen un podcast que és un èxit absolut i que també inclús han aconseguit entrevistar a persones que no han acceptat entrevistes a cap altre lloc. Llavors, aquest és un exemple de branded content que és un èxit absolut. Entrem en detall. 3 motius, per si encara no penseu que això pugui ser per vosaltres, pels que el branded content us poden ajudar o us aconsello a incorporar branded content a la vostra estratègia de comunicació o de ventes. Motiu número 1. Generar connexió emocional. Això el que vol dir és crear memorabilitat, que ens recordin. Us he posat un exemple. Aquesta és la Naila Norri, és una emprenedora que crea formacions online de temes de negocis i espiritualitat. I per què l'hem escollit? Treballem amb ella i al final, quan fa les campanyes, sí que té molts continguts que van dirigits a vendre els seus programes, a dir, en la meva formació aprendràs això, transformaràs d'aquesta manera, però també fa molts continguts parlant de què? De la seva història, és a dir, storytelling, de la seva marca, del seu propòsit, el manifest de per què fa el que fa. I això què passa? Doncs que quan jo després consumeixo un contingut que va directament a vendre'm una cosa més tangible, me'n recordi d'ella perquè prèviament hi ha hagut una connexió més emocional. Un altre exemple totalment diferent, pel segon motiu pels quals hauríeu d'incorporar el branded content a la vostra estratègia, i és que ens garanteix més retenció i temps d'exposició. El branded content ja no va, com abans la publicitat de fa molts anys, d'interrompre mentre l'usuari està gaudint d'un contingut, sinó que aquest contingut que tu estàs emetent com a marca sigui el que s'està gaudint. Per exemple, això és el podcast o els vídeos de Pepina Pastel, això és una pastisseria de València, que el que fa són un conjunt de vídeos en el que entrevista diferents persones de diferents sectors, estils, mentre es prepara un dels pastissos que ven a la seva pastisseria. En aquest cas crec que és 1 hora de vídeo de YouTube que te'n passes mentre t'ho estàs passant bé i tens la marca allà, present. Si estigués parlant d'una cosa totalment racional de venda, això seria molt difícil, no? Llavors, el branded content ofereix entreteniment. I finalment, com us deia abans, sé que per aquí hi ha molt sector marketero, llavors parlem de coses tangibles, parlem de números i podem dir que el branded content també genera un millor ROI, un millor retorn en les campanyes. Un parell d'exemples, perquè veieu que no cal ser una marca personal, no cal vendre pastissos, sinó qualsevol tipus de negoci ho pot arribar a fer. Em centraré, per exemple, en el cas de Somos Estupendes, que és una plataforma de teràpia online, en què moltes psicòlogues fan divulgació dels temes que es troben a teràpia, de totes les tipologies diferents. Això què fa? Que quan jo ho consumeixo, les posi com a una autoritat que després farà que en el moment que jo necessiti fer una compra o contractar el servei, en aquest cas de teràpia, seleccioni a elles que m'han generat un impacte més profund, m'han semblat que són expertes en aquest tema, que algú amb qui no he tingut prèviament una interacció.
i no sé molt bé com vaig de temps. Me diuen un minut, ho he fet estupendo, pot ser la primera xerrada, ja que arribem ja a les tips finals, en el cas que us hàgiu plantejat, incorporar el branded content a la vostra estratègia. El branded content va que el públic vulgui consumir el teu contingut, no d'interrompre com fins ara que vèiem un programa a la tele i ens sortia l'anunci tallant. D'altra banda, per fer branded content necessitem tenir una brand, és a dir, una marca forta, cohesionada i que enganxi amb la comunitat. I això no va de tenir un logo maco o una estètica bonica, va de tenir un propòsit. D'altra banda, si això ho esteu pensant per incorporar de forma curtplacista, de vull fer un contingut d'aquest tipus i demà petar-ho, em sap greu, però no funciona així. Això és per persones que vulguin tenir un negoci que a llarg termini funcioni, ja que les relacions volen temps. I, finalment, com deia el meme al principi, no diguis que ets, sinó fes que la gent ho percebi. Digue'm que ets una marca potent sense dir-me que ets una marca potent. Moltes gràcies i espero que gaudiu de la resta del congrés. Moltes gràcies, Gina. Queda't al centre de l'escenari un momentet, que et faré entrega aquí. Felicitats! Ai, moltes que bé! gràcies! Fem una foto de record. Moltes gràcies! Que bé! Fantàstic. Doncs anem amb la... Què tal? Tot bé? Sí? Bé, em veig un de despert allà al final, eh?